The look of love is in your eyes. Ai, nenes, què fem? No sé, estem molt avorridos. Fem una entrevista? I si els hi fem els crossing? Els crossing? Som-hi! Sí. Més d'un plat, he rigut quan em tocava plorar. He fet coses que no explicaré, però entre versos te les amagaré. Deixa que et convenci un altre cop, dona'm quatre notes i ho tinc tot. Ja estem a casa els crossing per parlar més sobre el seu present i el seu futur. Hola, hola Ernest i hola Marina. Hola, què tal? D'on va sorgir la idea de formar un grup? Uf, la veritat és que aquesta idea no va sorgir. Un dia amb l'Ernest estava ell tocant la guitarra, jo el vaig acompanyar amb una cançó i van anar passant els anys, vam anar penjant vídeos a YouTube i van anar augmentant la cosa i un dia doncs, es va afegir un baix, un altre dia es va afegir un guitarra, un altre dia el bateria i sense adonar-nos vam muntar un grup. I el nom? Això encara és més complicat. De fet, teníem un concert, la Marina i jo, que era el primer que fèiem i la mateixa tarda vam dir, hosti, no tenim nom. I vam posar-nos a buscar i d'aquí va sortir el nom Crossing, però ja ens sembla bé perquè identifica molt com és el grup, que som tres caràcters molt diferents, venim d'arrels musicals molt diferents i de fet som un creuament de tres estils molt diferents que s'acaben unint. Llavors, aquí ha sortit. Com us va conèixer amb en Joel? En Joel era el professor de bateria de la nostra germana petita. I un dia va venir a afinar la bateria que li van portar els Reis i es va quedar. Hi ha discussions a vegades? Bueno, som germans. Diguem, uns germans que no es discuteixin. Però bé, com que ja està tot dit, vull dir, no hi ha res a amagar, les discussions són ràpides. Sí. Qui compon les cançons? Ell. Ell és el no sabem d'on li surt de dins, però té una facilitat molt gran per escriure, per composar la música. Llavors, amb l'ajuda d'en Joel, que ell també la composa ell, munten la cançó. I t'inspires fàcilment? No, depèn del dia. L'important és estar inspirat i estar a l'estudi en el mateix moment. Llavors, em passo moltes hores a l'estudi i a vegades estic tres dies que no surt absolutament res i un dia mateix surten dues cançons i dic, hosti, això serà boníssim. El dia següent les torno a escoltar i dic, vaja merda, acabo de fer. I així vaig fent i no és fàcil inspirar-se, però l'important és estar treballant quan estàs inspirat. Et toca a tu, Jana. Com és que hi ha cançons en català i d'altres en anglès? Perquè nosaltres venim de fer versions, de fer covers, que aquestes les fèiem en anglès. Llavors, estem molt influenciats per el que seria la música anglesa. I quan vam decidir fer el pas a les cançons pròpies, la nostra inspiració, diguéssim, ens surt més fàcil en anglès, primer. De fet, totes les bases, la primera idea, parlem en una espècie d'anglès xino, perquè és amb el que ens és més fàcil escriure la lletra. I després ho passem al català. Merci. Què és el que més t'agrada de compondre en grup? Doncs el que dèiem amb el grup de Crossing, amb el nom de Crossing, que són diferents estils que es creuen, el que m'agrada és això. I sobretot el millor de composar en grup és que les coses dolentes es divideixen i les coses bones es multipliquen i molt. I quan una cançó és bona i quan tenim qualsevol èxit es multiplica molt més. I si passa alguna cosa dolent, entre tots ja ens ho relaxem. Per tant, jo trobo molt millor escriure en grup que individual. Acaba l'oració. Quan va sortir la vostra cançó Parem el temps a Ràdio Flashback, vas sentir? Uf, molta alegria. Alegria, també una mica de confusió de què està passant i una emoció i un sentiment que no te'l sabria explicar del tot.
digues la veritat, vas cridar molt. Sí, això també, això també. Vaig cridar que es pensaven que hi havia una gallina per aquí a casa suelta. Vaig córrer per tota la casa amunt i avall, però era, no sé, un sentiment que no es pot descriure. Qui us grava els videoclips? Els videoclips els grava l'Aida, Aida es fa dir Distraïda, és el seu nom artístic, i, però els guions els fem entre nosaltres, sobretot amb la Marina i jo els discutim, i després, un cop l'Aida ens passa les imatges, em passo hores i hores davant de l'ordinador per editar-ho tot, amb paciència i molta paciència, però res, m'encanta, per tant m'hi passaré moltes hores més, que ja ho sé, i no passa res. Sí, de fet es tanca dalt i pot estar-s'hi 3 dies, baixant, agafant el menjar, tornant a pujar, i dina i tot allà, vull dir, no... I fins i tot s'hi pot estar fins a les 5 de la nit. Bueno, 3 dies no, pel Parem el Temps vaig estar tota la Setmana Santa. Bueno. Tota. Però va valdre la pena, va valdre la pena. Quina és la cançó que t'agrada més de les que heu compost? Uf, la cançó que m'agrada més. Uf, de les que han sortit, jo diria que el Si no fas res. És... potser la que més m'agrada, i el Your Imagination, perquè se'n va així per les rames, bueno, és una cançó així una mica estranya, i de les que no han sortit, moltes, és que clar, no us ho puc dir, però n'hi ha unes quantes que, déu-n'hi-do, que m'agraden molt més de les que hi ha ara. Ara et toca a tu, Clàudia. Teniu algun somni de grup relacionat amb la música? Et tocava a tu. No, et tocava a tu. Un somni de grup relacionat amb la música. Uf. Suposo que arribar tan lluny com puguem, sempre junts. No, jo sense ell no faria res i suposo que ell sense mi tampoc. I amb en Joel almenys és una peça clau. I anar fent poc a poc com hem fet fins ara, sense diguéssim, aspirar molt lluny. Sempre amb metes que puguem assolir i poc a poc anar pujant, suposo que això. T'hauria agradat ser cantant solista? No. Tal com he explicat abans, trobo que és molt millor, molt i molt millor grup que sol. Sol, les coses dolentes te les menges tu sol i les coses bones tampoc les celebres tant, com si estàs en grup. De petits, què volíeu ser de gran? Jo volia ser cantant i mestra. I de fet, estic estudiant, aquest any acabo la carrera per ser mestra i canto. Suposo que ho he aconseguit. Quins instruments toqueu? Bueno, tocar bé, tocar, vull dir, la part de la veu, la guitarra, després, clar, quan fem les cançons hi fico de tot, fico bateria, fico baix, fico teclats, fico el que faci falta, però tocar bé la guitarra, la resta és per emplenar. Jo tocar, no toco res. L'ukelele m'agrada molt, perquè és fàcil, bàsicament, i sabria acompanyar-me una cançó, bueno, unes quantes, i el piano et tocaria una cançó o dos, màxim, i super senzill. Però, res, jo no sóc com el meu germà, que té aquesta facilitat de posar-se en un instrument i saber-lo tocar. Més curiositat que facilitat, diria que és... Sí, però sí. Jo no tinc... No sabria posar-me davant d'un piano i aprendre amb el que fa ell. Doncs moltes gràcies. Et toca a tu, Danai. Quin és el teu instrument preferit i amb quants anys vas aprendre a tocar? Aviam. El meu instrument preferit és una mica estrany, és el banjo. M'agrada molt, perquè m'agrada molt la música country. I els instruments de country que donen aquest toc m'agraden.
Per això l'ukulele també m'agrada molt. I aprendre-la a tocar l'any passat. Sí, sí. I si no, la flauta quan era petita. Jo, instruments, la veu i prou. Que la veu la porto assajant des de molt petita. I esteu pensant en fer un nou disc? I si és així, com es diria? Vale, pues, de fet l'estem gravant, està tot al forn ara mateix. Acabarem de gravar-lo cap al desembre i sortirà pel febrer, més o menys. El que passa que el títol no el sabem. Si teniu alguna proposta, estem pendents del títol. Un cop estigui tot acabat de fer i l'escoltem tot de cop, direm, vale, pues el títol que li escau és aquest. Però de moment títol no en té. I ens podríeu explicar una anècdota divertida que hàgiu viscut en el món de la música? Bueno, més que anècdota en el món del... Quan va començar a sonar la cançó per la ràdio, vaig dir, si surt per ràdio Flashback, em tirarem per a caigudes. La veritat és que no em pensava que sortís. I a finals d'estiu em pensava ja que em salvaria d'haver-me de tirar, i no, va acabar entrant a la llista i em vaig anar a tirar. Va ser molt divertit, la veritat, us ho recomano a tots. Si algun dia heu de fer una aposta, aposteu això, perquè si ho heu d'acabar fent, és molt divertit i ho recomano a tothom. Ja el veiem si la pròxima vegada si tiren també la Marina i en Joel, que serà més complicat. No, jo no. Qualsevol cosa menys tirar-me en paracaigudes, eh? Bueno, ja, ha de ser algú molt gordo perquè la Marina s'hi tiri. I quin és el fet més important que heu viscut musicalment? El fet més important, jo crec, tot el que ha anat passant han anat sent fets importants. El dia que vam anar a firmar a Música Global, allò va ser per nosaltres un gran dia, un gran pas. I després quan vam entrar a les ràdios, això ja va ser un fet per nosaltres molt gran. RAC 105 TV, tots petites coses que han anat passant, doncs són les que per nosaltres han sigut fets importants tots. I bueno, aquesta era l'última pregunta ja, i moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I per finalitzar l'entrevista amb els Crossing, cantarem un trosset de la cançó Parem el temps. M'agrada veure com la lluna juga amb el teu nas. M'agrada fer l'amor a poc, m'agrada ser com sóc. Tornarem, volarem i entre els núvols veurem que la vida és tan sols un moment. Però no veus, no veus, ja no em tens als teus peus. Tornarem, volarem i entre els núvols veurem que la vida és més bonica si junts parem el temps. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Parem el temps. Adéu. Més d'un plat, he rigut quan em tocava plorar. He fet coses que no explicaré, però entre versos te les amagaré. Deixa que et convenci un altre cop, dona'm quatre notes i ho tinc tot. Somiant, he trobat els secrets que mai t'havia amagat. M'agrada veure com la lluna juga amb el teu nas. M'agrada fer l'amor a poc, m'agrada ser com sóc. Tornarem, volarem i entre els núvols veurem que la vida és tan sols un moment. Però no veus, no veus, ja no tens els teus peus. Tornarem, volarem i entre els núvols veurem que la vida és més bonica si junts parem el temps.
meu cap els records que no volia guardar. He deixat la pressa a algun lloc i ara tot ho faig a ritme del cor. Deixa que et convenci un altre cop. Dóna'm quatre notes i ho tinc tot. Caminant vora el mar, un somriure és el que m'ha delatat. M'agrada veure com la lluna juga amb el teu nas. M'agrada fer l'amor a poc, m'agrada ser com sóc. Tornarem, volarem i entre els núvols veurem que la vida és tan sols un moment. Però no veus, no veus, ja no em tens els teus peus. Tornarem, volarem i entre els núvols veurem que la vida és més bonica si junts parem el temps. Tornarem, volarem i entre els núvols veurem que la vida és tan sols un moment.